Mare, com està? Anna! Què? Igualet. Mira, això és teu. Has vist que bo que estic? Què vaig? No, Vaig! para, Vaig! para, Què? Per què? anem a fer-se una foto. Què? Anem a veure si avui fem un bon carrerón en la Elite. Mare meua, quin espectacle avui! Que carrerón! Quasi agarro Usain Bolt. Està gelat, però bueníssima, Vos se'n recupera un poc. Però s'ha guanyat a tots. La mare que va, tu, que estava rebentat. Sí? No puc obrir els ulls. No puc obrir els ulls. Ara sí que vaig a fer una fotaca guapa per pujar-la a Instagram. A veure si ara vaig a posar l'àuia. I que vegin l'àuia que veig, quina és, perquè em fa córrer a 1000 per hora. Bé, ja tinguem això, carrera feta. Vale, anem un poc a casa. Sí, pues ha canviat la vida o què? No molt, el treball i això. I què, on estàs ara treballant? Ara en el consum. Ah, sí? I va bé? Sí, molt interessant. Hola, bona tarda. Hola. Hola, bona vesprada. M'ha comentat una amiga vegana que teniu uns granissats de fruita natural molt bons. A mi m'apeteix uno de ciruela. Ho tenim. A mi de pinya. Jo vull una horchata. Ho tenim tot. Gràcies. Entonces continues aquí treballant en el mateix lloc? Sí. Estàs molt bé, no, de moment. Tirant. Ai, crec que m'ha sonat el mòbil. Ah, pues sí, mira, es el grup de la boda. Pues es que nos han fet un menú vegano adrede per a nosaltres en la boda, o sea, superbé. Oh, que bé. Vegano per la boda? Sí. Que bé, quin detall. La veritat que sí, s'ha portat superbé, això no és per qualsevol amiga, Que va. La veritat que sí, Sí. Gràcies. Gràcies. Pues mira, en el menú posa que tenim 2 entrades veganes per a nosaltres. Voleu algo per menjar? Sí, es pots dur un hummus o algunes olivetes per a picar. Vosaltres voleu algo? No, jo no. Gràcies. Jo crec que uns cacauets o algo així. Una ensaladeta. També, sí. Ensalada. Pues m'han comentat que este lloc és super ideal pels vegans. Tenen mogolló de gust i tenen molta varietat, la veritat. La ensaladeta? Gràcies. La veritat que sí, ho fan superbo. Que bona pinta, ¿A l'ataque o què? Tu no en vols? No, gràcies. Això que us estava contant del grup, la veritat que tinc que clavar-se perquè la gent és Jo me'n superpro. vaig al bany un moment. Vale. Això que us estava comentant del grup vegà, agarra el bolso para el váter, que raro, ¿no? Això sí, la merda del Tia, però què fas?
mi Anna. Edgar, mira, que volia saber si ja tens les flors per a la boda. Sí, no te preocupes, que tinc un ram preciós. Segur, que ja saps que és un dia superespecial per a mi. Que sí, el millor ram de flors del món. Vale, doncs confia en tu. Aleshores, perfecte. Vinga, un beset. Val, Cari, te vaig informant. Ciao, mua. Perfecte. Pues ja estaria. Ai, Cari, tin, remei de flors. Això? Sí, l'última moda. T'han de buscar per això? Sí, están tots els puestos. A veure. Bueno. Estàs perfecte. Tu també. Filla, en realitat vas a casar-te en eixa farraquenes? Ai, és que le vull. Damunt que me fan vindre a una boda el dissabte, damunt plau. Sí, yo espero que haya chafuet. Què fuet? La tía, tengo una fam insoportable. No puc parar de pensar en l'humus de després. I pare, inclús el dia de la meva boda, has de portar una camiseta de córrer. No facis cas, això no és el principal. El principal és preguntar-li si te digré. No l'he preguntat. Pues pregunta-li Per a què? per fer maratons. Qué fam que tinc. Esta filla m'ha de portar a la ruïna. Hija de madre que vos ha parido. Que asco. Sí, es un selfie.